11 de les 12 residències geriàtriques de l'Àrea Bàsica de Salut de Banyoles tenen la qualificació de centre verd, és a dir, que no tenen cap cas confirmat ni sospitós de Covid-19. A aquesta se li afegeix la residència de Vilademuls, que està comptabilitzada a la comarca de l'Alt Empordà perquè correspon a l'Àrea Bàsica de Salut de Bàscara. La residència que queda està catalogada com a centre taronja, el que vol dir que és un centre de baix risc, perquè s'hi allotgen usuaris sospitosos pendents de confirmació diagnòstica o bé en pocs casos que ja són asimptomàtics i en fase de resolució. La situació i qualificació de la residència en verd, taronja o vermell és important per determinar la possibilitat de que els residents puguin rebre visites dels familiars o que els usuaris que han passat la fase aguda de la pandèmia als seus entorns familiars puguin retornar al centre. Des de la setmana passada, un cop la Regió Sanitària de Girona va entrar a la fase 2 del desconfinament, es van començar a permetre les visites als residents. De moment, només està permès a les residències considerades com a verdes o les que tenen un sector considerat com a net totalment sectoritzat, de forma prioritària. Les visites poden ser d'un màxim d'una persona per resident, amb cita prèvia, i s'han de seguir una sèrie d'indicacions, com fer un rentat higiènic de mans, desinfecció del calçat, s'ha d'utilitzar mascareta quirúrgica i mantenir una distància mínima de 2 metres amb els residents, entre d'altres. Pel que fa als ingressos, prioritàriament es poden fer des del domicili, centre sociosanitari o hospital d'aguts si la residència és verda o amb 0 casos positius. A partir de la fase 2, també s'obre la possibilitat d'ingressos en residències amb baixa incidència de casos, en condicions estables que han estat declarades per Salut Pública com a residències de baix risc i correctament sectoritzades.